La tinença de Benifassà. Aquest petit racó de món, conegut com la tinença de Benifassà, està situat al nord de la província de Castelló i limita amb les de Tarragona i Terol. La tinença és també coneguda com la Setena perquè engloba 7 pobles. Zona muntanyosa, és la continuïtat natural del massís dels Ports cap a terres valencianes i també un corredor biològic cap al sistema ibèric. És un petit espai natural de gran valor ecològic. Els seus paratges són molt rics en vegetació, com ara boscos de diverses varietats de pins, carrascars i boixos. La tinença és també recer d'una important fauna, entre la qual destaca la cabra salvatge o cabra hispànica. Per això ha estat declarada Reserva Nacional de Caça. Una bona manera de fer un itinerari per la tinença és començar per l'embassament d'Ulldecona. Aquest pantà, ja en el terme de la Pobla de Benifassà, recull les aigües del riu Sénia i està situat en un espectacular paratge natural. Des d'aquí s'accedeix a les nombroses rutes dels ports i és, a més, un lloc d'esbarjo per la gent d'aquestes contrades. L'any 1947, en fer-se les obres del pantà, els treballadors van descobrir en aquesta cova, anomenada dels Rosegadors, un conjunt de pintures que formen part de l'anomenat art rupestre llevantí, prova fefaent que aquestes terres eren poblades en èpoques prehistòriques. La Pobla de Benifassà és la vila més gran de la tinença, tot i que només compta amb 230 habitants, ja que, com els altres pobles de la comarca, ha anat despoblant-se progressivament. A la part més elevada de la vila hi ha l'església parroquial dedicada a Sant Pere. L'església respon a la tipologia característica de les anomenades esglésies de Reconquesta, de transició entre el romànic i el gòtic, com moltes de les que trobem per tot el Llevant. La portalada és d'arc de mig punt dovellat. El nucli urbà constitueix un lloc d'interès per les seves cases de pedra i carrers empedrats. A més, en els darrers anys s'han afincat al poble diversos artistes que hi busquen la pau per tal d'inspirar-se. Només a 2,5 quilòmetres de la Pobla hi ha el Ballestar. Envoltada per muntanyes, és possiblement la vila més ben conservada de la tinença, amb cases restaurades que es mantenen tancades durant l'època hivernal per acollir veïns i visitants des de la primavera fins a la tardor. L'església parroquial data del segle XIII i sota el seu rellotge hi ha una representació en pedra d'un cavaller cistercenc. Per una carretera amb un espectacular paisatge ens dirigim a Coratjà. Abans, però, passem pel Boixar, que deu el seu nom als boscos de boix que hi ha al seu voltant. De Coratjà, poble gairebé deshabitat, no ens sorprèn la calma i el silenci. És el poble més alt de la tinença i un dels més alts del País Valencià.
A 1.329 metres sobre el nivell del mar, se sap que ha estat habitat des de la prehistòria perquè s'hi han trobat restes que ho confirmen. L'esglesiola romànica dedicada a Sant Jaume fou construïda el 1247. Situada a la part alta de la població, destaca per la senzillesa. Al seu costat hi ha un petit cementiri que guarda antics crismons de pedra tallada. Per conèixer, però, la història de la tinença, cal visitar-ne el monestir de Santa Maria de Benifassà. Sobre el turó de Santa Escolàstica s'aixecava el castell àrab de Beni Hassan. Les terres de la tinença eren un feu del monestir de Santa Maria de Benifassà, el qual va ser fundat l'any 1233 per monjos cistercencs de Poblet a instàncies del rei Jaume I d'Aragó. L'abat i senyor d'aquestes terres cobrava els delmes de les collites i va contribuir en gran mesura a la prosperitat de la comarca gràcies a la condició d'experts agricultors dels pares cistercencs. L'edifici original començà amb el romànic auster propi del Cister, però aviat s'adaptà al gòtic valencià. El monestir ha sofert nombroses vicissituds al llarg de la seva existència. Fou ocupat durant la Guerra de Successió a Catalunya. El 1810 Josep Bonaparte dissol els ordes religiosos. Els monjos abandonen el monestir i les tropes el saquegen. A la desamortització de 1835 torna a ser saquejat. Durant la Guerra Carlista s'utilitza com a presó i hospital. Queda en estat de ruïna i passa per mans de diversos particulars fins que el 1955 l'adquireix la Diputació de Castelló, cedint-lo més tard a l'Ordre Cartoixana. Es reconstrueix i el 1967 és ocupat finalment per monges cartoixanes, les úniques d'aquesta branca femenina a Espanya. I és per aquesta raó que el monestir només és obert al visitant 2 hores cada dijous i amb l'única possibilitat de visitar l'església. Així doncs, ens acontentem a admirar el seu entorn i amb el consol que ens dona la sòbria bellesa de l'església. Consta d'una sola nau de 4 trams, creuer i absis poligonal. A cada braç del creuer hi ha 2 absis que són de la mateixa època que el major. Entre les obres d'art més valuoses que es conserven al convent hi ha una còpia original que representa una verge bizantina procedent del monestir rus de Vladimir de Kíev. Després de visitar el monestir, enfilem la carretera cap a Fredes. Situat a més de 1.000 metres d'altitud, és la porta que dona pas als ports de Beseit per la ruta dels senders. Deixem Fredes i per una abrupta pista ens dirigim al Tossal dels Tres Reis. En aquest punt, que té una alçada de 1.351 metres, s'uneixen Aragó, Catalunya i València. Conta la llegenda que en època de domini musulmà els Tres Reis es reunien aquí per parlamentar. Després d'haver segellat els acords, se servia un àpat utilitzant com a taula improvisada un tambor. Avui dia es troben aquí un cop a l'any els alcaldes de Vall-de-roures, la Sénia i la Pobla de Benifassà per rememorar de forma simbòlica l'acord entre pobles. Des d'aquest punt, que algú ha batejat irònicament Camp David, ens acomiadem de la Tinença, terra petita però gran en història i vella en paratges.